Un dels programes més ambiciosos de la Diputació de València amplia el seu pressupost en 1 milió d'euros més. Més de 30.000 persones han disfrutat ja dels viatges socials. En qualsevol racó de la província de València han pogut comprovar com han estat disfrutant d'estos 5 dies i a fetges d'avui tenim més de 30.000 sol·licituds de gent que encara no ha pogut fer el viatge que volen anar. Una nova assignació per al Programa Provincial per l'Ocupació Hotelera i el Turisme Social, que ja ha invertit 3 milions d'euros en 30.000 viatges per als viatges socials de la Diputació i que permetrà a milers de majors valencians descobrir llocs emblemàtics de la província de València. Me parece una idea fenomenal, o sea, es una forma de darle a la gente menos joven, o sea, la posibilidad de pasarse unos días agradables y al mismo tiempo se está fomentando eso, la ayuda al empleo que por desgracia mucha falta hace en este país. Això és especial per nosaltres, de categoria i bon menjar i bon hotel. El preu, estupendíssim. Lo millor, a banda de lo bo que és el viatge, el preu, perquè és molt assequible a tota la gent. Per un costat, esta iniciativa turística de marcat caràcter social promou una vida més activa a persones majors a través de les vacacions. I d'altre, i no menys important en estos temps, dinamitza les localitats que es visiten, generant llocs de treball i augmentant l'ocupació en temporada baixa. S'intervé així en un sector que ocupa en la nostra província, de manera directa i indirecta, a més de 100.000 persones. És un turisme social que genera ocupació. Hemos notado un aumento de la ocupación en temporada baja. En estos 2 años nos ha permitido el no cerrar el hotel en temporada baja y poder mantener los empleos que de otra manera no podríamos mantener desde el mes de octubre, a finales de octubre hasta febrero. Visitar, disfrutar i aprendre a valorar i conservar el nostre patrimoni es converteixen així en eixos fonamentals dels viatges de la Diputació. En cada excursión a la que vamos siempre tienen un tiempo libre de media horita o 40 minutos para que se puedan tomar algo, ir de tiendas, visitar un poco y conocer también, que no sea todo cultural, sino que también tengan ocio. Paquets turístics guiats de 5 dies i 4 nits, de diumenge a dijous, recorreran la Vall d'Aiora Cofrentes, la Costera, el Camp de Morvedre, Costa València-Cullera, la Safor, València-l'Horta i una ruta al balneari de Cofrentes a preus molt assequibles.